Em dirigeixo a tots i tots els interessats que estiguin o hagin acabat el batxillerat, als altres que es replantegen començar a estudiar de nou o als que no han tingut prou amb una carrera i volen un repte nou. La Facultat de Dret de la Universitat Autònoma de Barcelona us obre les portes per fer un primer pas en aquesta carrera dinàmica, complexa i multidisciplinària. No es tracta de memoritzar codis, articles, jurisprudència. Es tracta de pensar, reflexionar, donar lloc a una nova configuració mental que us permeti afrontar problemes de manera dinàmica i eficient. D'entendre el sistema que ens envolta i mirar-los amb els instruments que anem guanyant al llarg de la nostra vida. Animo a cada persona a aprendre aquest repte, expressar el seu potencial i fer de les seves pròpies il·lusions un objectiu pel qual lluitar la resta de la seva vida. Els titulats en dret estan capacitats per a l'exercici de l'advocacia, civil, penal, administrativa, laboral, tributària, per compte propi o per compte aliè, en assessories o empreses. Els estudis de dret donen accés a oposicions en diversos camps: cossos superiors de l'administració pública, judicatura, fiscalia, secretaries judicials, inspecció d'hisenda o de treball, notaries, registres de la propietat o mercantils i carrera diplomàtica. Quins són els trets distintius de la nostra facultat? Destaca l'alt nivell de recerca del seu professorat, que reverteix en transferència de coneixement als estudis de dret. Fem una aposta per la internacionalització, que es tradueix en un important nombre d'estudiants que marxen fora en diferents programes d'intercanvi, com també en estudiants estrangers que arriben a la nostra facultat. Hi ha un bon nombre d'assignatures impartides en anglès. També s'ofereix fer pràctiques al final del grau amb una borsa de despatxos d'advocats, jutjats i empreses, amb tots els avantatges d'estar en un campus que facilita la interdisciplinarietat i ens ha permès la creació de dobles graus com dret més droit i dret més altres graus. Des de la meva experiència us animo a estudiar dret a l'Autònoma. Estudiareu a una de les millors universitats de l'Estat. Aquí trobareu personal docent de gran nivell, molt professional i compromès amb els alumnes. La ubicació de la facultat al mig de la natura i envoltada de serveis i d'altres facultats fan que la immersió al món universitari es gaudeixi d'una manera molt intensa. En el meu cas, com a estudiant desplaçada des dels Pirineus, voldria destacar les múltiples possibilitats d'allotjament que vaig trobar, tant al campus com a les poblacions properes, i la possibilitat d'arribar fàcilment a la facultat amb Renfe, ferrocarrils, bus o transport privat. Recordo el meu pas per la facultat com una gran experiència. Vaig triar dret per impuls, sense tenir vocació, i vaig acabar la carrera sent una gran apassionada del dret, passió que m'ha acompanyat durant tota la meva trajectòria professional.